Hola, fades i follets! Quina setmana més especial que tenim! És la setmana de la Diada de Sant Jordi. La celebrem el dijous, que és el dia 23 d'abril. I celebrem la festa del llibre i de la rosa. I és per això que avui en Maus i jo tenim una sorpresa molt especial per vosaltres. Us explicarem moltes coses sobre la llegenda de Sant Jordi i sobre aquesta tradició tan bonica. Si us hi fixeu, avui he fet una mica com en Maus i m'he posat una petita cosa per disfressar-me. A mi m'encanta disfressar-me. Sabeu de què és aquesta disfressa? Sí, és de princesa, perquè resulta que a la llegenda de Sant Jordi hi surt una princesa. I us imagineu de què pot anar disfressat en Maus? I on es deu haver ficat? De què deu anar en Maus? No sé, a veure que el cridarem. M'ajudeu a cridar en Maus? Vinga tots, ben fort! Maus, on ets? A veure, crideu-lo una mica més fort. Maus? Ta-da! Hello, boys and girls. Nice to meet you. How are you today? Oh, do you like my very pretty costume? Oh, Maus, que m'agrada aquesta disfressa. És una disfressa de cavaller? Yes, this is a knight costume. This is a brave knight costume. Ah, és una disfressa de cavaller molt valent. Et va una mica grossa, això sí que t'ho he de dir. A little bit. I like your crown. Thank you, Maus. M'agrada que em diguis que t'agrada la meva corona i que portes més coses per disfressar-te. Yes, I'm wearing a sword. Oh, quina espasa de cavaller. And a shield too. Ah, i també portes un escut. Yes, it's very beautiful. Sí que és bonic, sí. A golden sword and a golden shield. Ah, sí, una espada daurada i un escut també daurat. Oh, molt bé, quina disfressa més xula que portes, Maus. A més de disfressar-nos, en Maus i jo hem estat molt ocupats. Sabeu què hem estat fent? We have been doing some handcrafts. Sí, hem estat fent manualitats. I com ens ho hem passat? Oh, very, very funny. Ens ho hem passat super divertit. Els hi ensenyem què hem fet? Yes, please. Mireu què hem fet. Fixeu-hi quina manualitat més xula que hem fet en Maus i jo tots plegats. Maus, els hi expliquem què hem fet. This is a dragon. The dragon of the story. Ah, és el drac de la història. Mireu, mireu. Li hem fet la cresta, the eyes, the tongue. Sí, els ulls, la llengua. També hem posat aquí uns gomets perquè siguin com les escates. Veieu amb què ho hem fet, aquest drac? Ho hem fet amb una ouera. Amb les caixes de cartró on van a dins els ous que comprem al supermercat. Aquesta és una ouera de 6 ous. L'hem pintat. Yes, we have colored it with some paintings. Sí, amb pintures, amb pintures de dit. Mireu, per dins l'hem pintat negre perquè sigui negre com la boca del drac de Sant Jordi. I hem enganxat la llengua per dins. I hem posat un missatge de Sant Jordi. Si us hi fixeu, la cresta i la llengua l'hem punxat, però també la podeu fer retallada. Què us sembla? Us agrada aquest drac? És molt fàcil de fer i molt divertit. Us animem que si voleu ho proveu a casa, amb una mica de cartolina o paper i amb una ouera. I si els ulls no en teniu d'aquests saltons, d'aquests així d'enganxar, doncs ho podeu fer amb una mica de cartolina blanca i els dibuixeu vosaltres, que també us poden quedar molt divertits. Què us sembla? Ari. Sí, digues, Maus. I have been working a little bit more without you. Ah, sí? Has estat treballant una mica més sense mi? Yes. I com és que no m'ho has explicat? Because it was a surprise. Ah, a mi ell era una sorpresa. Yes,
It was a surprise for you. Per mi? Yes, a surprise for you. I quina sorpresa era, que me la pots ensenyar ara? Yes. Close your eyes. Ah, que tanqui els ulls. Aviam. A veure, no sé què serà. Què serà? Now you can open your eyes. A veure, que obro els ulls. Oh, què és això tan preciós? This is a red rose for you. Oh, és una rosa vermella per mi? Yes, it's for you. Oh, que bonica, que l'has fet tu, Maus. Yes. Oh, mira, veig que també ho ha fet amb una ouera, oi que sí, Maus? Yes, and I have painted with some red color. Ai, has pintat amb color vermell, amb pintura de dits. M'encanta, retallant una ouera, que original. I com ho has fet per enganxar-ho aquí en el pal de pinxo aquest de fusta? With some clay. Ah, sí, veieu que hi ha posat una punta de pastelina? I la fulla retallada i enganxada amb enganxament. Oh, que xulo! Això ho podeu fer vosaltres també, una per la mama, o per vosaltres també, si voleu, Fantàstic, m'ha agradat molt, Maus. Un petonet. My princess! Ai, sí. Jo també tinc una sorpresa. A surprise? Sí? Oh, what surprise? Una sorpresa per tu. A surprise for me? Yes, of course, for you. Oh, I want my surprise. Vols una sorpresa per tu, Maus? Yes, please. Tanca els ulls, Maus. Ai, no, és que en Maus no en sap. Li taparem així, d'acord? Així, com que no sap tancar els ulls, li posarem així la disfressa perquè no ho vegi. És un llibre de la llegenda de Sant Jordi. Em sembla que li agradarà molt. Maus, you can open your eyes. I help you, t'ajudo, Oh, what's that? Oh, I'm loving it. T'encanta, Maus? Yes, this is a book. Sí, que és un llibre, sí. És un llibre de la llegenda de Sant Jordi. Oh, I love this book. Beautiful. I love the St. George, the princess. Can you read me this story, please? Oh, i tant que te la puc llegir, aquesta història. I a vosaltres, que us agradaria escoltar-la? I want to explain it too. Ah, tu també la vols explicar, però Maus encara no en sap gaire de llegir, Com ho faràs, Maus? I can explain it with my words. Ah, ho explicarà amb les seves paraules. Molt bé. Jo ho aniré explicant també amb les meves paraules en català i tu ho pots explicar en anglès, Maus, què et sembla? Okay. I agree. Diu que està d'acord. Doncs mireu, ara explicarem el conte de la llegenda de Sant Jordi. Pareu molta atenció. Abans de començar a llegir la llegenda de Sant Jordi, m'agradaria tocar a la porta del castell, perquè no sé si hi ha algú a dins. Can I knock at the door? I tant que pots tocar a la porta. Toc, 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 toc. Que hi ha algú aquí dins? Open the door, Ari. Aviam, l'obro a poc perquè no sé què hi ha. Oh, close it. It is a scaring dragon. Oh, sí que era un drac que feia por. Aviam, torno-t'ho a obrir. The scaring dragon. Sí, millor deixarem tancat. I anem a llegir, aviam què passa. Hi havia una vegada un drac que tenia tot un poble espantat. Era un poble molt bonic, però els vilatans estaven molt amoïnats. Cada dia havien de donar de menjar al drac. Li donaven tots els animals que tenien al poble. Ho vols explicar tu ara, Maus? Yes. Once upon a time, in a beautiful village, there was a scaring dragon. He was eating all the animals, the cows, the cats, the chickens, the rabbits, the sheep, and even a bird. Ai, sí, fins i tot una bota.
Va arribar un dia que ja no quedaven animals perquè el drac se'ls pogués menjar. El drac va cridar ben fort. Rei, si no em doneu més menjar, em menjaré a la teva estimada princesa. When he had eaten all the animals, he said to the king, I'm hungry. Feed me or I will eat your loved princess. El drac treia foc pels queixals. Cada vegada estava més enfadat. La princesa i el rei estaven molt i molt espantats. Però de cop i volta... What's this? Escoltes alguna cosa, Maus? Yes, I think it's a horse. Ah, sí! Jo també penso que és un cavall. Era el drac, el cavall de Sant Jordi el Cavaller, que va arribar amb la seva espasa i el seu escut per protegir a la princesa, al rei i a tots els vilatans. The brave knight started to brandishing his swords. He protected the princess, the king, and all the villagers. And he killed the dragon. Va matar el drac! What a brave knight! Sí que era molt valent aquest cavaller. Tots els vilatans estaven molt contents i també molt tranquils. Van fer una gran festa. En Sant Jordi va regalar a la princesa una rosa i ella, amb ell, li va regalar el seu llibre preferit perquè a la princesa, que era molt intel·ligent, li encantava llegir. The villagers were very happy. They celebrated a big party. Saint George had to leave, but before he gave a rose to the princess. And she gave him her favorite book because she loved to read. She was a nice and smart princess. I des de llavors, el 23 d'abril, celebrem la Diada de Sant Jordi. Quina història tan bonica! Us ha agradat? Have you enjoyed the story? Jo crec que sí que han gaudit de la història, igual que tu i que jo, perquè és una història molt xula. I love reading stories or explain it with my own words. A mi també m'agrada llegir històries i també explicar-les amb les meves paraules. Aquest dia de Sant Jordi podeu aprofitar per llegir contes que us agradin molt i si encara no sabeu llegir gaire, no passa res, els podeu explicar amb les vostres paraules i compartir-los amb les persones que estimeu. Ah, i si us animeu a fer un drac com aquest i una rosa o d'una altra manera, com a vosaltres us agradi més, també us ho passareu molt bé i estareu també celebrant la Diada de Sant Jordi. Maus, et vull donar gràcies per la meva rosa. M'encanta. My princess! My knight! Thanks for my book. I love my present. M'alegra que t'hagi agradat. Abans de despedir-nos, us volem dir una cosa molt important. A la llegenda de Sant Jordi hi apareix un cavaller que és molt i molt valent i ell tot sol pot salvar un poble sencer. Això només passa a les llegendes. A la vida real, en el nostre dia a dia, no hi ha cap cavaller que pugui fer que el món sigui millor sense ajuda. Som tots els nens i nenes, papes i mames, tiets i tietes, germanets i germanetes, avis i àvies, amiguets i amiguetes, tots nens i nenes que som valents i fem que el món sigui cada dia una mica millor. I tots els nens i nenes que jo conec, tots vosaltres sou valents i valentes. Un petó molt gros per tots vosaltres. A kiss for you! We love you! Us estimem i us desitgem una feliç diada. Have a nice day! See you! See you!